A veure, tot està en perill d'extinció, fins i tot la pròpia Terra, però jo em sembla que no. A veure, des de fa molts anys, jo que estic allò dintre el món dels llibres, fa 38 anys, 38-39 anys, i recordo que van dir ara sortirà una cosa electrònica, com uns ordinadors, una cosa que eliminaran. Llavors van dir, bueno, sortiran unes aplicacions, uns e-books. Jo els vaig veure i vaig dir, això és fantàstic, però jo veia com una alternativa, com una cosa. Que passa que els e-books, bé, es van venent, però tampoc és que hagin acabat i totes aquestes coses. Jo penso que el que és important és que es llegeixi. De la manera que es llegeixi, quan hi hagi molts lectors, llavors ja ens barallarem. Tot està bé, però sempre ens agradaria que fos més. La gent també està més habituada a llegir en català perquè també té més coneixement a l'escola i tot aquestes. I després també hi ha una altra cosa. Les editorials grosses fan l'edició catalana i l'edició castellana i així venen una i venen l'altra i pràcticament en venen el doble o que sí. A veure, es fa, no neix, es fa, com tot, Si no t'hi dediques, si no ho estudies, si no hi ets, per tant, jo crec que pot haver-hi una cosa de naixement, però si no s'hi fa, i jo no crec que jo naixés per ser llibreter, m'hi vaig trobar i m'hi he trobat molt bé i ja està. En el món del llibre, del cinema i tot això, també és difícil a vegades etiquetar. Hi ha una cosa estàndard, o sigui, per això es diu ficció i no ficció, o sigui, tot el que és imaginació inventat és ficció i el que no és inventat i basat en coses reals és no ficció. I a partir d'aquí, per tant, les etiquetes són bones i són dolentes. El fotut és quan són allò absolutistes. Tot és relatiu. Jo recordo que quan van obrir la llibreria, hi havia Zona 84, hi havia el Ciboc, hi havia tot, i a mi em feia molta gràcia perquè, a mi m'havia anat, però tampoc soc un expert, però vaig comprovar que irritava a una sèrie de gent. Llavors, va ser quan vaig començar a destacar-ho, posar-ho a taula amb tots els còmics. Quan algú hagi de parlar de la vida social dels anys 80, haurà d'utilitzar aquell llenguatge, que això no surt a les novel·les estàndard. I a partir d'aquí sempre vam anar tinguent còmics. Fins a un punt que, per exemple, va començar a treballar a la llibreria l'Ernest Riera, que ell era el traductor, va començar de petit, però llavors va estudiar, vaig venir a ajudar, llavors va estudiar idioma i sobretot traducció. I es va dedicar a traduir el Superman. Per tant, nosaltres tenim informació dels Supermans molt abans. I ja dic, va començar d'aquesta manera, intentant ser trencadors. A veure, ara diré una cosa que farà, perdoneu, diré pel·lícula. Més pel·lícula que no pas llibre. Jo he mamat cinema de petit, i ha estat molt important a la meva vida. I gràcies al cinema he conegut escriptors, he conegut músics, he conegut històries, he plorat, he rigut. En canvi, els llibres m'han donat més que satisfaccions literàries, que sí, m'han donat unes satisfaccions personals de treball i de coneixença. Però, i no passa res, vull dir, escolti, però aneu llegint, vull dir que no. Home, aquest soc jo, no? Aquest sí que soc jo. Sí, home, un gran personatge que m'ho vaig passar molt bé. Llàstima que el director d'aquestes sèries ja no s'hi dediqui i les últimes coses que ha fet ja ha passat llargament de mi, però jo em pensava que aquell somni de petit d'arribar a ser actor, l'edat de 50 i pico ho aconseguiria, llavors seria un actor madur, però no, tampoc, m'he quedat encallat. L'inventor de l'inspector aquest, va fent coses, però no. Jo mai he fet les coses per aconseguir un fi. Ho feia les coses perquè m'ho he passat bé. O sigui, per tant, jo faig la pregunta al revés. Gràcies a que he fet totes aquestes coses, soc el que soc
i m'ho he passat molt bé. La llibreria m'ha donat molt més del que jo li he pogut donar. Per tant, no en soc conscient de que he estat en grups de teatre, he estat en grups de gent de pintura, he estat en gent de cinema. No en soc conscient de que he fet aquests mèrits, sinó que això m'ha portat a que m'ho he passat pipa. He tingut reconeixements en vida i de jove, vull dir, allò que he fet, hòstia, t'han donat això, t'han donat aquell... Dius, és fantàstic, no? Perquè hi ha gent que s'està allà morint i llavors els hi cauen tots i ni se n'entera. Jo els he pogut disfrutar i només per això, gràcies. Durant tots aquests anys han passat regidors, consellers, que alguns ja ni se sap on són. I jo encara hi som. I no tinc res, però gràcies a, podríem dir, entre cometes, aquesta llibertat, he pogut anar a un costat amb un altre i se m'ha acceptat, que això és el més difícil. Mai cap partit m'ha demanat entrar en una llista. Mai. O sigui, no he pogut dir mai no. I això encara és millor, perquè vaig passant, però no. Sí, i no en soc conscient, però de vegades doncs a les 7 estic en una inauguració, 7:15 estic presentant un llibre i a les 8 estic en un altre lloc presentant. Llavors s'ha donat que han vingut fotògrafs i han fet la foto de les 7, la foto de 2:15, i llavors en aquests moments ara ja els fotògrafs dels diaris ja fan de dir no, només una vegada ja treuen totes les altres que hi pugui sortir-hi, perquè arriba un moment que ja és una collonada, i aquest és el meu problema, i vull estar per a tot, però això hi ha molta gent que ho fa també, Sí, jo sempre dic que mai podré fer un brolçal a la meva dona, perquè és clar, si li dic me'n vaig a tal lloc, l'endemà surt que he estat... Això són bromes, Una pel·lícula és molt difícil dir una pel·lícula, però hi ha una pel·lícula que m'agrada molt i que em fa posar bé, però n'hi ha moltes altres, però posaré L'home tranquil, de John Ford. I un llibre, també n'hi ha molts, a mi hi ha llibres que m'han emocionat, però molt i molt, però n'hi ha un que l'he llegit 3 vegades i que les 3 vegades ha estat diferent, que és 100 años de soledad, de García Márquez. Però no sabia cap nom de les tortugues, aquí, perdoneu-me, però jo sé que hi havia els dibuixos animats i tot això.